Anaïs Vila acaba de publicar Ara sempre, el seu quart treball, i que defineix com el més poètic i madur. Un àlbum acústic amb la veu, les guitarres i el piano com a protagonistes. Una producció que fuig de les veus processades que inunden tot. Estàs d'abraçada i la paciència no ho resol. Estic en loop i barricada, que sé que no plou i fa sol. Són 11 temes de pop independent, amb pinzellades de folk, on l'Anaïs Vila reflexiona sobre els seus neguits, les relacions de parella, la crisi climàtica i la salut mental per fer front al futur. Jo crec que és un viatge des del present per trobar punts de llum en el futur. Jo és un futur que no veig gaire clar, és un futur molt incert que a mi em preocupa i crec que és una reflexió sobre el que estem vivint ara. D'aquesta manera fa un retrat de les barreres i els anhels dels qui ara viuen la dècada dels 30, un llarga durada que demana una escolta detinguda per deixar-se endur per la seva calma. Crec que les cançons m'han demanat aquesta calma, no és que jo l'hagi buscada tampoc. A vegades jo m'escolto molt què estic escrivint, no? I què m'està demanant això realment. I el meu moment, que al final aquest disc reflecteix els meus últims 2 anys, sobretot. Una evolució en la vida personal, en la veu i en la manera de composar, que recull Ara sempre, a diferència dels seus treballs anteriors. El disc anterior sí que vam jugar amb els sintetitzadors i tenen un paper important en el disc, i en canvi en aquest disc últim la presència acústica és la que mana. Moltes guitarres acústiques elèctriques i el piano, torna al piano de paret que no tenia en el meu disc anterior. Anaïs Vila viu i treballa a Terrassa, a l'Aula de Música, però va néixer a Santpedor, per això ha presentat tots els seus treballs al Teatre Cursal de Manresa. Ara busca data per poder mostrar el seu nou disc a la ciutat i a la resta del país amb tota la banda.